Emilia. Bonito, un poco modernillo, ¿no? Sí. Sorda és una pel·lícula que parla sobre la incomunicació entre les persones sordes i les persones oients. És una parella que enfronta la maternitat i la paternitat des d'aquestes diferents identitats, l'identitat oient d'ell, de l'Álvaro Cervantes, que encarna el personatge d'Héctor, i de l'Àngela, que és la Míriam Garlo, que és una actriu sorda i que és una mare sorda, diguéssim, a la ficció també. Y el bebé está bien, pero ya se sabe. Es que hay un 50% de posibilidades. Yo voy a estar contigo todo el tiempo. És una mica aquest dilema, aquest conflicte, aquesta realitat, que és la barrera comunicativa entre les dues identitats i com a l'hora de generar una cosa en comú, que és una filla en aquest cas, com s'enfronten un i l'altre en aquesta nova situació. No te preocupes, vas a estar idiota. Es que tengo que interpretar, no me puedo ir. Mírame, Ángela, mírame. Te vamos a ayudar, ¿vale? La prueba no es concluyente, ¿vale? No nos dice si la niña oye o no oye. En el fons és com un mirall del que suposa aquestes dues identitats en una societat. És a dir, el mirall per què? Perquè aquesta filla, aquest bebè, primer és un bebè, però després serà una persona, no? Clar, si neix oient, la comunicació amb la seva mare serà més dificultosa, una mica com a mirall del que suposa aquesta, diguéssim, comunicació complexa que tenim a nivell social, i si és sorda, doncs això afavorirà la comunicació amb la seva mare, però també no deixa de ser un entrebanc per a aquesta criatura. ¿No ves que está llorando? Pero ¿sabes lo que pasa? Que tú quieres una pareja sorda y una hija sorda. Pero me has elegido a mí y yo soy oyente. El pare explica perfectament aquesta desconnexió, aquesta manca d'empatia, manca d'entendre a qui tens davant, i posa de manifest, diguéssim, unes dinàmiques una mica hostils. Papi, papi, tienes algo que no tiene nadie. Cuando me miras la boca se me corta el aire. Tradicionalment el cine ha posat el punt de vista en l'oient i d'alguna manera ha tractat la discapacitat, no només la sordesa, sinó altres discapacitats, una mica des del paternalisme o des d'aquesta mirada, diguéssim, normativa, que és la nostra, la generalitzada, per dir-ho d'alguna manera. Aquí no és el que li interessava fer a la directora, que, clar, la directora és germana de l'actriu protagonista, és a dir, de la Míriam, de l'actriu sorda, i han estat tota la vida juntes i han estat juntes cadascuna des de la seva identitat. Jo crec que és, sobretot, aquesta sensació que tens quan veus la pel·lícula de dir uau, mai havia pensat en això. Com que li estàs descobrint a l'espectador una realitat que mai s'havia parat a pensar, i menys d'aquesta manera. És a dir, amb aquesta versemblança, amb aquesta delicadesa, amb aquesta precisió.